Les dades de l'atur han suposat aquest mes de maig un lleu descens de persones sense feina a les comarques de Tarragona. Concretament, la llista d'aturats s'ha reduït un 4,83% respecte a l'abril, amb més de 2.300 aturats que han trobat feina. Ara hi ha poc més de 45.400 aturats a les nostres comarques. El descens també es produeix si comparem les xifres amb ara fa un any. En aquest cas, és del 3,5%. Per sectors, la principal reducció de l'atur a la demarcació s'ha produït al sector serveis, on han sortit de les llistes prop de 1.700 persones. L'atur cau a tots els principals sectors productius del territori i es redueix a totes les demarcacions catalanes. A Catalunya, en global, ho ha fet un 3,3%, amb prop de 13.000 persones que han trobat feina en l'últim mes.